un Esporles acabat de ascendir a ser sorprenent líder de la tercera divisió. Tercera victòria consecutiva de l'equip vermell, aquesta vegada en el camp del Roland Molina. Antoni Ferragut va fer els dos gols de l'Esporles, tots dos en el segon temps. Vilaboa va escurçar diferències en el temps afegit pel Roland Molina, que perd el seu primer partit de la temporada. Primera derrota també del Mallorca B davant un esplèndid Binissalem. Els azules varen guanyar per un gol a 4 Somni Biloni. Toni Oliver amb dues dianes, Fortesa i Riutor varen ser els golejadors de l'equip de Tomeu Pons. Mateu Ferrer va tornar a marcar i ja suma 8 gols en 3 jornades. Creo que ha habido cansancio. No somos un equipo para... En estos momentos, por la situación que tenemos de plantilla para afrontar las competiciones. L'equip l'he vist molt bé, el que m'esperava d'ells, en quant a sacrifici, esforç, feina. A Sa Pobla, la primera victòria del Formentera aquest curs. Terán i Gorriz avançaren els homes de Del Cacho en els primers 25 minuts. En el segon temps, De la Prada s'ha expulsat i amb un home més, el poblense té múltiples ocasions de marcar, però només en va concretar una, i de penal. Sergi Rojals va fer una en els minuts 73. Malgrat la tercera expulsió consecutiva i el tercer penal consecutiu en contra, amb 3 punts pot ser el camp més difícil de la categoria. Al final haces una lectura que fallaste en las áreas. Yo creo que fallamos en nuestra área, porque los dos goles que hemos encajado hoy yo creo que han sido dos regalos nuestros. El Penya Ciutadella va guanyar per 2-0 al Mercadal. L'incombustible Javier Zurbano avançava Ciutadellencs a la primera part amb un cop de cap a la sortida d'un corna. A la repesca, el Mercadal podria haver empatat, però el porter Pepe atura el llançament de penal de Berto Vaquero. A continuació, el Penya Ciutadella va sentenciar el partit després d'un bon contraatac culminat per Sales. Camp és petitó, nosaltres amb estratègia fem molt de perill i després hem tingut també un poc de sort que necessites els equipos, com el penalti que ells fallen. Crec que no han estat dins del partit en cap moment, sobretot la primera part, i no han posat tota la intensitat, el que vulguem dir, i ens hem guanyat amb aquesta actitud. El Collarense i el Campo s'empataren a 2 gols en un partit que va tenir un desenllaç increïble. Sant Pedro avança els palmesans just abans del descans. Morell empataven a 66, però el millor estava per arribar. Juárez en els 95 va fer els 2-1, que semblava més que definitiu perquè el Campos jugava amb un home manco. Però parau atenció a l'empat de l'equip de Tíscar. Juan Car, directament des del mig del camp, la clava per tot s'escaire. Es tenia que empatar, així és el futbol, l'hem marcat en el 93 o 94 i a los 15 segundos nos había marcado ellos. Creo que es una cosa que para verla, porque no suceden muchas cosas, pero muchas veces, pero bueno, así ha sido hoy. Y ya la bomba es que en el minuto 95, después de que te metan el gol, reacciones de esta manera y consigas empatar enseguida. Creo que el equipo ha tirado de casta, estoy muy orgulloso.